wanna move your feet until they start to bleed. DJ, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin for me. Won't you? I know it's hard for you to give it a try, but you are not alone. I'm here with you. I think you owe it to this beautiful night. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a Soul Runners, l'únic programa on córrer no és de covards, és de guapos i guapes. Avui estem al portal de la Marina, al gran centre comercial. És la 7ª prova dins del circuit a peu Marina Alta. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i gira! I know you feel it within. So go ahead and just spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin for me. Won't you? Don't be afraid. Just let go of your fears, 'cause you know you can do it, baby. Dance them away. Now you know how it feels. Now you know you can do it, baby. And let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin for me. Won't you? Someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on. I won't get enough sleep. I won't get enough sleep till you're with me. I know I hurt you, baby. Can't stand the thought of letting you down. It drives me crazy. I used to hide myself away in the night, looking for trouble and fights, looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me. No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be someone to rely on, someone to rely on. Your friends, they say you're in too deep. You shouldn't be with someone like me. Sometimes I think they're right, honey. Sorry for the tears in your eyes. Hey, love, forgive me just one more try. Used to hide myself away in the night, looking for trouble and fights, looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me. No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be someone to rely on, someone to rely on.
is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of disco. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. Dance the night away, no matter what they say. Dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. Dance the night away, no matter what they say. 2 a.m. and we lost your friends. Pretend I don't know how this night will end. I feel your heartbeat, the DJ plays. Oops, I did it again. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of disco. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. Dance the night away, no matter what they say. Dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. Dance the night away, no matter what they say. That's the night away. That's the night away. That's the night away. That's the night away, no matter what they say. That's the night away. That's the night away. That's the night away. That's the night away, no matter what they say. That's the night away when nobody's awake.
Estem amb el guanyador d'aquesta cursa, sí, al portal de la Marina. Joel Camarena, bon dia, enhorabona. Moltíssimes gràcies, bon dia. S'ha avançat, la carrera ha sigut molt ràpida. Conta'm una miqueta què tal, com t'has trobat? Pues la meva idea avui era eixir a 3.15 el primer quilòmetre, que no he eixit a 3.15, i d'ahir, sí, conforme em veia, progressar per fer un bon entrene. I al final, pues, des del quilòmetre 1 m'ha vist còmode i he anat a sensacions. Has anat a tope, eh? Sí, he anat a pressa, Escolta, què és el més bonico d'aquesta carrera? Jo diria que el circuit era molt pla i era molt ràpid. També, com eren carrers amples, la veritat que m'agrada més. Estàs on fire, eh? Estàs a tope ara. Sí, la veritat que... Un màxim ara mateix, no? No, de fet ara estem entrenant, estem en pretemporada i estem preparant per d'ací un meset. Ah, això és pretemporada? Sí, un poquet. Bueno, així es fa guanyant. Sí, això també està molt guai. Molt bé, Joel, enhorabona una vegada més i a disfrutar. Moltíssimes gràcies. I enhorabona també perquè ha estat una carrera espectacular i estàs molt fresquet. Sí. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. És habitual, a aquestes horetes no, una miqueta més tard, cada diumenge, veure a Issa. Tu i jo sempre quedem a la mateixa hora, pròximament. Què tal? Bé, ara ja bé. Enhorabona una vegada més. Moltes gràcies. Superràpida, eh? Sí, esta carrera és d'apretar. Es fa dura també perquè, claro, és més intensa, però bé, ens dona l'oportunitat d'apretar un poquet. La meva opinió és que estàs quasi en el pic de forma, pot ser? No sé, cada setmana és una cosa també, però sí, m'ha sentit bé i la veritat que a gust. Què és el millor d'aquesta carrera d'ací en el portal de la Marina? Què més t'agrada? Pues, bueno, en principi que siga més curteta per poder apretar, però a la volta també es fa pesadeta perquè, claro, saben lo que ens queda, quan tornem des caminar ja saben lo que ens queda i es fa un poquet llarg, però bueno, està bé, està molt animat perquè està tot concentrat així també. Issa, enhorabona una vegada més, que sigui a la ratxa, disfrutem del diumenge i si a casa després fem alguna cosa al portal de la Marina o comprem alguna cosa, no sé. Ja que estem així, ho picarem, no? Sí, enhorabona, gràcies. Vale, gràcies. Us vam veure en Calp i ara així, en Ondara. Correcte. I tens el moño igual. Juanjo, bon dia. Bon dia, igual, sempre preparat per les curses. Què tal la carrera d'avui? Molt bé, molt d'ambient i molt contents perquè
estem sempre que venim així, disfrutar, veure l'ambient i el companyerisme, ho passem molt bé, és un gran dia. Diumenge de matí, primavera, jo també tinc una cosa així també, saps? Ah, sí, molt bé. Que vull desear-la. Tot és bonic, avui, veritat? Molt bonic, i a més preparant perquè la setmana que ve la cursa reina de la Marina Alta, a Dénia, o sigui que ahir vos esperem. Tu has estat molt fresquet, vas al teu ritme, estàs quasi en el teu pic de forma ara mateixa, no? Sí, no, però avui hem vingut més tranquil·lets, ja et dic, perquè com la setmana que ve tenim la nostra cursa, la que organitzem nosaltres, el Club Dénia Corre, volíem reservar una miqueta forces per a la setmana que ve. Juanjo, gràcies, enhorabona i a disfrutar el diumenge. Gràcies a vosaltres, igualment. Buen día, buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí, buscando la familia. ¿Qué tal la carrera? ¿Bien? Bien, bien, muy buen tiempo. ¿Eres de aquí tú? No, yo soy de Oliva. Como yo, ¿eres olivero? Sí. Oye, ¿qué día más bueno hoy? Sí. Domingo por la mañana, primavera, carrera, Claro. y encima, Encima perdemos un poco de kilo. Y encima ganó el Valencia. mejor imposible. Cuéntame qué es lo que más te ha gustado de la carrera de hoy. Pues el tiempo y que no hemos sufrido por el viento ni la lluvia. Eso se agradece. Y muy rápida, ¿eh? También. Sí, muy rápida, rapidísima. Tú casi puedes venir desde Oliva caminando hasta aquí, ¿no? Tanto no. Está demasiado lejos. Bueno, amigo, gracias, enhorabuena y disfrutar. Gracias. David, ¿cómo estás? Estic Mel, de ¿Qué categoria. categoria? ¿Qué tal la carrera? A la carrera, bueno, bé, fet bon temps, planeta, rapideta, bé. És veritat, si bon temps, doncs bé. A més, dia fantàstic. Un dia fantàstic. El canvi d'hora ens afecta un poquet, perquè, clar, al ser una hora més matí... Això ha sigut una miqueta, però bueno, al final la qüestió és que la carrera ha sigut bé i ha sigut ràpida i tu has estat a gust. Rapidíssima, crec que ha sigut, també és veritat que en compte de 8, en compte de 10, millor dit, té 8 quilòmetres, entonces hi ha que apretar un poquet més. Bueno, pues la qüestió és que ho han passat bé Beníssim. i ara disfrutar del diumenge, d'acord? Ara m'anem a mosar, que això no pot faltar. Gràcies, bonico. A tu, a vosaltres. Oliver y Benji, casi, ¿no? ¿Cómo nos? Casi. ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estáis? Muy bien, ha ido muy bien la carrera. La carrera fantástica, planita y muy rápida, ¿no? Planita, muy buena, buen tiempo y todo. No, estaba perfecto. Domingo perfecto, ¿no? Un domingo perfecto, sí. Súper Además, no habéis sudado casi, tío. Bueno. Un poquito sí, ¿Hacéis todo el circuito? No, todo el circuito no. El primero fue el del Berger y esta semana queríamos probar de nuevo, que era más cortita la carrera. Lleváis un color bueno. Sí. No sabes por qué te lo digo, porque ayer había un equipo que jugaba de negro también, Vale. ¿sabes? Y los que juegan de negro les va bien. Sí. Chicos, gracias, a disfrutar del domingo Igualmente. y a seguir adelante. Muchas gracias. Buenos días, bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé, i tu? Jo estic desvanit. Diumenge. Sol, primavera, porto una camisola que em senta molt bé i degut al teu cumpleaños. Cumpleaños. Feliz! Cumpleaños feliz! Ja. ¿Cuántos cumples, si se puede preguntar? 37. ¿Cuántos? 37. Per tu és la vida. Gràcies. Has demanat algun somni, algun regal? Compartir més quilòmetres amb esta gent que... Ja està? Sí, Bueno, pues muchas felicitats. gràcies. Mucho más y yo que lo vea, ¿de acuerdo? Moltes gràcies. Y ya sabes que feliz en tu día. Felicitats per molts anys. Després, on tens que anar? A on? A treballar. A treballar? Avui treballes? Sí que treballo, sí. On treballes? A Moraira. De què? Que va, soc fisioterapeuta, no tinc que treballar. Ah. Però tinc que anar a esmorzar. Bueno, jo crec que per el Bernabéu fa falta algun fisioterapeuta. Què? Sí, per el Bernabéu. Pel Bernabéu, ahir a alguno li feia falta del Madrid. Què tal la carrera d'avui? Molt bé. Molt planeta, molt bona temperatura. Menys mal que era a les 9, perquè si arriba a ser a les 10 m'hagués mort de calor, però és que de categoria. I ara què? Ara te'n vas a treballar o no? Ara no. M'anem a Moraira ja. Tenim que anar a preparar el triatló teu a Moraira. Tenim molta faena, tots. A veure, molta Triatló? N'hi ha que fer publicitat també, del triatló. Té que apuntar-se tota la marina. Jo aniré, però saps, com sempre, al postpartit. Al postpartit, sí, a la cerveseta. Molt bé. Enhorabona, amic, i Moltes gràcies. gràcies. Club d'Atletisme Corremundos de... Teulà. Això què és? Això que és la marca. És la marca. Molt bé, gràcies, amic. Adéu. Què tal la carrera? Contra el Madrid. Bé, la carrera bé. Esta més fàcil que la que fem una altra vegada, perquè són 8 quilòmetres, no té desnivell, i per almenys l'han pogut aguantar prou millor. Has tingut alguna transformació com Goku?
A lo últim, a sigut ella la que m'ha fet transformar-me. Eres Vegeta. No, jo soc un Goku, Si no és per ella no puc transformar-me. Aquesta sèrie no s'acaba mai. Ni que s'acabi tampoc. Cada volta té que eixir una nova. Aunque se muiga el creador, té que eixir un altre. Això no pot acabar-se. Tu on la veies? Jo la veia en internet, quan feien aquestes últimes, subtitular, i en la tele, quan era més xocotet. Jo la veia en TV3, al principi. Sí, vols descobrir. Sí, l'idioma no té res que veure. La qüestió és que Goku, era Bulma, era? Bulma? No, era Chichi, calla, Chichi. Bulma era la dona de Vegeta. Això pareixia Falcon Crest. Bueno, amics, enhorabona, passeu-s'ho bé i reuniu les boles del drac. A veure si podem fer alguna cosa. Passeu bé, Anem a per elles. Moltes gràcies. ¿Qué tal? Estupendamente bien. ¿La segunda? Segunda, estoy flipando. Estoy contenta porque las acabo súper bien. Muy bien. ¿Te puedo hacer una pregunta? ¿Sí? ¿Qué edad tienes? 70. 7-0, eso pica. Cuando yo llegue a esa edad, acabaré de pagar la hipoteca. Pues mira, Ya lo tengo ahí, ¿eh? casi. Oye, pues enhorabuena. Muchísimas gracias. Por tu energía, por tu vitalidad. Muchísimas gracias. Y nada, Yo 70 estoy años. contenta y con esto y salud, ya está, top. Yo estoy pagada. Tú tienes menos. Tienes menos, va. No, tengo 70, en serio. ¿Cuántos años tengo? Dicen que no tengo 70. ¿Sabes por qué nos llamamos condol? Pues tenemos condol aquí, con dolor allá y con dolor acá. Dicen que a partir de los 40, si te levantas y no te duele nada, es que estás muerto. Pues más bien. ¿A ti no te duele nada? Nada. Oye, pues enhorabuena, gracias y mi admiración y a seguir adelante, joven. Muchas gracias a vosotros. Buen día, buenos días. Buenos días. ¿Usted cómo se llama? Ángel. ¿De dónde es usted? ¿De Denia? ¿De Denia? ¿De Denia? Pero... Ángel, ¿qué tal la carrera? Muy bien. Una carrera estupenda. Corredora, rápida, del Club de Atletismo de la Xara. La Xara está aquí a 4 kilómetros. Como el Citroën Xara también. Dime. Como el Citroën Xara también. Sí. Bueno, ¿qué es lo que más le ha gustado de la carrera de hoy? La carrera, el ambientazo total. Yo lo que estoy alucinando es con la cantidad de gente Es un ambientazo total. experimentada que corre y lo fuertes que estáis todos. Sí, fuertes, eso quisiéramos más de uno, estar fuertes. Aquí todos los que dicen, no, yo no voy, tal, uy, qué mal estoy, esos son los que más fuertes. ¿Qué edad tienes? Esos son los que engañan. 66 años. Hoy he hecho a 5:40. Normalmente mi marca está en 4:50 por ahí. Es una máquina. Pero se entrena poco y al entrenar poco, ese es el problema. Oye, pues mi admiración... El ambiente, la aspiración mía... No, mi admiración a ti. La aspiración tuya, ¿cuál sería? aspiración Ahora, mía, correr. cuando seas mayor. Correr hasta que sea mayor. Hasta que sea mayor. Cuando no pueda más, pues colgaré las botas como los toreros y mi máquina van. Enhorabuena, mi admiración, señor. Es así. Y a disfrutar del domingo. Muchas gracias. Luego, si acaso, vamos a Disfrutar comprar el algo, domingo, ¿no? sí. Luego estaremos por aquí un buen rato. Gracias, Tenemos amigo. a la familia por ahí. Perfecto. A pasarlo bien. Gracias. Venga, campeón. Buenos días. Buenos días. Cada vez que os veo a los tres parecéis los tres mosqueteros. Las compañeras no han venido hoy a darme la vara. Se han ido a cambiar, pero sí. Ahora vendrán. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Todo bien? Bien. La carrerita bien, pero he venido para la cerveza y no hay. ¿Cómo? No hay cerveza. ¿Qué puede ser eso? No hay. Lo habrá, ¿no? No hay. Hoy no hay. Nos buscaremos la vida, pero yo no vengo a correr y tal. Yo no vengo a correr, yo solo vengo para la cerveza. No vengo a correr tampoco. Yo vengo aquí a hacer entrevistas y a correr de cobardes, ¿no? Oye, escúchame, que la fuerte es la de la semana que viene. Sí, la semana que viene mola. Denia está divertida. Esta también está muy divertida, ¿eh? Ese es el objetivo que tenemos todos, Denia para intentar mejorar. A los de Denia, ¿no? Sí. Oye, una cosa, ¿a qué dedicáis el tiempo libre? ¿A qué trabajáis? Trabajamos, tenemos una fábrica de ventiladores. Vivimos del aire. Bueno, chicos, No, enhorabuena. Yo soy recepcionista en un hotel allí, tenemos hoteles y incenso a punta pala, ingleses. Yo, en tu tiempo libre. En mi tiempo libre, que tengo poco, mira, soy agente inmobiliario, sexador de pollos. Ya lo sé, sí, te sigo en Instagram. Y también, de vez en cuando, vendo pisos. Te he visto en Instagram. Chicos, gracias. Muchas gracias, un placer. Pasarlo bien. Venga, que nos veamos. Inma Do Campo, buenos días. Buenos días, ¿cómo estamos? Es la subdirectora de este maravilloso centro comercial y una de las responsables y también de las que se ha encargado de crear este día tan fantástico.
Eso es. La verdad que esta es la segunda edición que en la que hemos podido participar de la Volta Peu y estamos encantados de volver a reunirnos. ¿Qué bien te sales lo de Volta Peu? Sí, ¿no? El valenciano más o menos ya lo voy controlando. Oye, ¿ha cumplido las expectativas todo? ¿Salió todo bien? La verdad que sí, que cada año siempre estamos intentando presentar mejoras para que los corredores pues estén cada vez más a gusto y súper contentos con la organización, con la respuesta de los visitantes, así que súper bien. Hay que hacer las cosas bien. Yo vengo bastante aquí. Sí, sí. La verdad que intentamos, no es lo que hacemos, lo hacemos bien. Por dorarte la píldora, pero yo lo voy a comprar aquí, está cerquita de mi casa y tiene su nivel y eso también supongo que es muy importante también para vertebrar la comunicación con la gente de aquí y que el centro comercial sea pues, un punto de reunión también, ¿no? A ver, nosotros, todo el equipo de Portal, siempre pues el deporte es algo en lo que intentamos fomentar y luego lo que te comentaba, que al final es una carrera con fines solidarios, así que muy agradecido con colaborar con asociaciones de la zona, siempre intentamos eso, estar vinculados con el entorno. Hay un dicho en marketing, yo he trabajado antes en la radio, que es hazlo bien y hazlo saber. Y vosotros lo hacéis muy bien y hay que hacerlo saber. Lo intentamos, desde luego lo intentamos. Enhorabuena, de verdad, gracias. Nada, gracias a vosotros. Y nada, yo quería agradecer a todos los corredores, a la organización y al equipo de Portal, porque bueno, todo es un trabajo conjunto y hemos puesto muchas ganas y mucho esfuerzo en este proyecto. Muchas horas. Pero mira, ha salido todo súper bien, además hasta el tiempo nos ha acompañado, así que genial. Fantástico. Inma, gracias, enhorabuena. Gracias a vosotros. Y como siempre un placer verte. Venga, pues nada, encantada, gracias. Hasta luego. ¿Qué tal, Dígame. ¿Qué tal México? México muy bien. A ver, la vez pasada he dicho, soy de México, claro, pero corro con el Llevech en Xavia. Hombre, no sería normal que corrieras en México con el Llevech, pero bueno, ¿de qué parte de México eres? De la Ciudad de México. ¿DF? Sí, antes se llamaba DF, ahora se llama Ciudad de México. Bueno, ¿y qué te ha parecido la carrera de hoy? Fantástico. Fantástica. No, a ver. ¿Te ha gustado esta más que la de Gata? ¿Qué dedo te gusta más? ¿Cuál dedo escogerías para ti mismo? ¿Para cortarlo? Todos gustan. Ahí. No, lo que tiene esta, eso es verdad, lo que tiene esta es que uno dice, vas a ir por todas las calles así planas, pero luego también esa pequeña subidita también pica, también está bonito. Y lo que tiene es que como uno dice, 8 kilómetros, entonces aprietas más. Quizá lo mejor de todo, que luego si eso, vamos a comprar algo también, pasamos en la mañana Exacto, aquí, también. ¿no? Aprovechamos. Bueno, vamos a ir a un cafecito ahora. Muy bien. Chicas, enhorabuena, gracias. Bueno, gracias a ti. Y que viva México. ¡Que viva! ¿Tú también de México? No, De Venezuela. Bueno, pues nada, ella bienvenidas. está ahora... Somos familia ya. Claro que sí. Es la primera, ¿no? Es la primera vez que lo haces. El circuito, sí. El circuito y está súper bueno. Me alegro mucho. Muy feliz. Pasadlo bien. Gracias a ti. Hay una tienda ahí dentro. ¿Qué se llama? ¿Cómo se llama? ¿Cuál de todas? Está Hay buenísimo. muchas. Ahora veremos. Gracias, chicas. Ahora nos Gracias a ti, llenaremos hasta las luego. Hasta luego. Buenos días. Buenos días. ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. Hoy estupendo. Os veo a todos, sois fantásticos, estáis... Hoy estamos muy bien, la verdad es que sí. ¿Qué tal la carrera? Muy bien. La verdad es que he empezado fuerte y al final he terminado fuerte. Son 8 kilómetros, no son 10, pero bien. Hoy hay una energía aquí muy buena, hay mucha buena energía, se siente la vibración, ¿verdad? Bueno, eso es la que cada uno tiene cuando se levanta. A ver, pasamos aquí todos bien, domingo por la mañana, muy bien, buen muy tiempo, bien. mejor imposible. Muy bien. ¿Tú has acabado la tercera? Segunda. Segunda. He dicho la otra segunda también, aquí hay una... No, la otra mujer también nos dijo que había segunda. Bueno, pues enhorabuena. Gracias. Y a seguir adelante, y ahora si quieres, damos una vuelta por ahí. Gracias. Gracias, papá. Good morning. Good morning. How are you? Very fine. Okay. I'm Tony. Nice to meet you. Yes. So, have fun today. Yes. This beautiful day. Yes. Very beautiful. Next round, Yeah, she's running too. mother and Mother and daughter. Okay, absolutely flawless, marvelous. Okay, what's the best of the day, today, the race? What do you like? Everything. Everything? Yes, everything. Yeah. Okay, welcome to Spain, have fun and have a good day. Thank you very much. Thank you very much. You too. Bye bye. Bon dia. Bon dia. Nos coneguem d'algo tu i jo. Sí, no sé, vist... Quin diumenge més bonic avui? Has vist? No serà Zugoduro, no? No. Home, jo podria ser Romario. Ah. Per cert, Bueno, un dia espectacular. enhorabona per tot.
Avui és el dia perfecte. Diumenge, solet, carrera espectacular. Pues... Madrid està lejos. Tot perfecte i la carrera d'avui impressionant. Valora, molt bé. Pues, bueno, la veritat és que avui ja és l'últim diumenge, no? A partir de la setmana que ve comencem ja dissabte vesprada. Home, ja seria hora. Seria hora, perquè diumenge és de matí. Ja no m'ha tingut gastant, Toni, però tindrà que... A veure, de tu i jo ahir, després de la victòria, vas fer una volteta ràpida. Es va allargar la cosa una miqueta. Ja està, sí. Perquè hi ha que celebrar-ho. És com dir-te, ja que guanyem allà... Vosaltres no respassem, ja saps. Tu eres soci i accionista. Sí, això sí. Soci i accionista del València Club de Futbol, però bueno, trobo que el futbol ja el tinc apartat. Trobo que ara el món de l'atletisme, que és on estem, és el que tenim que parlar i centrar-nos. I la veritat és que... Avui n'hi ha una vibració així. Jo sempre n'hi ha, però avui sent jo algo molt especial perquè tot funciona molt bé, la gent està molt contenta, molta gent de molts puestos, moltes edats, tots contents. És una cursa especial, perquè és una cursa que organitza el portal de la Marina, lògicament, però que és voluntariat, a part de gent de seguretat del portal de la Marina, més protecció civil d'Ondara, policia local d'Ondara, que n'hi ha que agrair-los molt la seva tasca. També som quasi 60 dels 12 clubs que conformem el circuit. Aleshores, l'any passat va així tot rodat i enguany jo trobo que més encara, perquè el que has dit, el sol ens acompanya i estem veient que està així tot rodat i a part més participació. 1.030 participants de la... Molta gent. Un dia de rebaixes? Molta gent. Escolta'm una cosa, també important, no?, que una marca, una empresa com aquesta es vertebre amb la població, amb l'esport, que s'impliqui, que s'involucre, i per a fer connexió, per a fer, com es diu, connexió d'energia, que sigui un lloc bonic per estar bé. A part que el portal de la Marina sempre està involucrat en el tema de l'esport, també agarra la vessant solidària. L'any passat va ser a una associació, l'UDA, i enguany també a una associació, AMADEM, que em sembla que van a recaudar, tot recaudat 2.160 euros, anem a donar-los, o va donar-se a aquesta associació, que és gent de malalties mentals, el suport a la família i suport també a aquesta gent que té aquesta malaltia. Aleshores, esport i solidaritat es vertebra tot i es conjuga i el resultat és aquest, no? O sigui, tot magnífic, tot l'ambient conforme pots veure i una casa gran, podem dir, no? Lo de avui jo m'ha quedat en dues cosetes. Una, la gent, i dos, moltes edats. I gent en una edat avançada, però estan superforts. És que el circuit jo penso que és el que estem comentant. Així ja no és el circuit popular que diem anem el diumenge, anem el dissabte a córrer. Jo penso que el que diu que no entrena serà mentiretes. Així entrena tot el món. Jo vaig a veure si fas alguna la Bueno, puc reptar-te, si vols, Toni? O sigui, una curteta l'any que ve, o l'any que ve. 8 quilòmetres. Jo fas la de xiquets. Les xiquets? No, bueno, bé, però... La bicicleta. Gent de tots els puestos, estrangers, la gent sent molt xiquets, famílies... Sí, el bonic és això, que estem veient així, si poden anar quasi 2.000 i pico persones, 2.500 persones així en el centre comercial en apenas 4 o 5 hores. És un volumen impressionant de gent que maneja el circuit. Aquesta és la 7ª prova, anem ja cara a la 8ª, i els números de les 7 proves que portem estem rondant ja quasi sobre 10.000 persones que han voltat des de la primera prova. Des de la primera prova fins ara, 10.000 persones, és molta gent la que arrastra i arrossega el circuit, de familiars, de participants, de xiquets, i el que intentem és que, ahí estan les curses de xiquets, que també apostem per ells, fer base, això és la base fonamental. I les majors, ja ho han dit, cada volta es sorprèn més, i ens agrada que vinguin atletes, també, perquè estem veient la setmana passada estava Víctor Alonso, Joel Camarena, avui tornat a vindre Joel Camarena. Sí, però es congratula que participen. Estava fent pretemporada. Sí, diuen que venen a entrenar a fer el joc, però està clar que Moja, Toni Soler, Jorge Yasser, José Manuel Barragán, María Isabel Ferrer, Andrea Abad, María Cristina Rosselló, la veritat és que el circuit en elenc d'atletes molt important, que és també un poc, junt en la resta, que estem també acompanyant-los, els valors d'aquest circuit. Mon pare és jutge d'atletisme, molts anys, Toni Ribas, i diu que l'atletisme es té que valorar més, perquè és un esport molt complet i que vertebra tot i fa més que la carrera. És passar el dia junts, és bon rotllo, és salut, és disfrutar.
és una família gran, és el que estic comentant, no? Ja ens coneguem tots ja, i vosaltres que porteu pràcticament 2 mesos així entre nosaltres, jo penso que l'acollida ha sigut espectacular. Jo et dic una cosa, gràcies. El millor de la setmana són els diumenges. Ara, la setmana que ve, també és dissabte per esperar, també és possible. De nit tardeu, o sigui que... Algo podríem fer. Bueno, Miquel, enhorabona. Enhorabona a tots que conformem el circuit, tant des de vosaltres, des del més baixet, l'escalonet més baixet, fins al més alt, altres esferes com els cossos de seguretat, protecció civil i tots els que conformem el circuit, des de cronometradors, des de que muntem, tots, patrocinadors i sponsors, lògicament, sense ells això no seria el que és i gràcies a ells, igual que a tots, el circuit va creixent. Jo penso que està prou ja crescut, no? Cada volta superar-se és molt complicat, però sempre n'hi ha sorpresetes i sempre n'hi ha aquest espírit de poder fer un passet més endavant. Aquesta és l'actitud. Gràcies, Miquel. Gràcies a vosaltres. Fins així, aquesta edició de Soul Runners, diumenge meravellós, cap de setmana fantàstic, i també és bonico perquè la setmana que ve ens veiem dissabte, d'acord? Així que passeu bona setmana, disfruteu de la primavera i de tot en general. Gràcies. Adeu.